A un dels 8 establiments que participen en guany de la 10a edició de la Rutapa de Tapalma. No és vera? Com anar, Mariadna? Compte-mos. I de bon vespre, Victòria, nosaltres, com bé deies, ens trobam en un dels 8 establiments d'aquesta 10a edició d'Estapalma. Concretament, ens trobam en Espuro Chef, aquí en el barri de Santa Catalina. Hem de dir que hi ha 5 rutes, però nosaltres hem triat avui fer aquest barri. I, concretament, aquí estem amb el seu chef, en Héctor Sáenz. Bon vespre. Buenas tardes, ¿qué tal? Buenas tardes. Ell mos ha preparat aquí una miqueta les tapes que podem trobar en aquest establiment. Hem de dir que el primer que necessiteu per venir en aquest Tapalma és, mirau, aquesta diríem tapasport, que li diuen, sí, i on vos diríem, vos posaran el segell i heu de recórrer com a mínim 6 establiments, Victori, com a Venga. Mínim, no? Vull dir que jo crec que, que en podeu recórrer molts més. I després heu de votar. És fàcil, és fàcil. Una tapeta per aquí, una tapeta per allà. I després heu de votar mi tapa favorita. Però alerta, perquè cada restaurant vos ofereix la seva. Mirau, aquí, perquè podeu votar al públic. Mi tapa favorita són aquestes dues que en Héctor ens explica. Héctor, de què estan fetes cadascuna? Esto es un bacalao en tempura de tinta de calamar con un falso saballón de naranja, que es como un alioli muy suave con gajitos de naranja y zumo de naranja y un crujiente de remolacha. Taronja amb bacallà, molt bé. La següent, que pot votar el públic, també. Sí, sí, esa la puede votar el público. Exacte, i aquesta de què està feta? Y esta otra es la que está hecha de su nido de patata. Ah, aquesta, esa, perfecte. Que va rellena de una pasta de cecina y cebolla y de Tenen todo. Luego lleva tot un poco de mermelada de higos. Perfecte. Y cecina a trocitos por encima con un poco de rúcula frita. Tenen bona pinta, m'ho diu una Victòria, sí, i tant, bueno, i tant. Clar, explica per què, potser hi ha gent que no sabem el que és la cecina. La cecina és com un jamón, però de vaca, i està ahumado. Además, nosotros tenemos cecina al corte, que es un... Además, tenemos de la mejor, porque es artesanal, no es industrial, es una cecina artesanal, y está muy bien. Héctor, anem a veure, perquè aquestes són les que podeu votar al públic, però després cada restaurant prepara la seva tapa estrella, que aquesta sí que la vota un jurat format per cuiners, gastronòmics, periodistes gastronòmics, i la vostra, mira, Victòria, la forma que té ja mos dona una pista, quina? És un llaüt. Molt bé. Héctor, has vist, l'anem muntant un poquet, has vist que xula, sí, de què està feta aquest llaüt? És un pan Bimbo, y al pan Bimbo le ponemos un poco de boletus edulis, que es setas que ahora estamos en temporada. Ajá. Le ponemos un poquito por encima, o sea, dentro del yaúd. Luego con un sifón hacemos una espuma de patata. Ay, Dios mío. Y le ponemos un poquito también. Una cosa más buena y más mona también. Cogemos y hacemos una vela. Ajá. Que será una vela que va puesta aquí. No le falta detall, ¿eh? Les que tot valora, presentació i gust, res, res. Un trocito de foie que este para cogerlo voy a necesitar una cucharita. Mira, Héctor, me comentaves abans que és la teva primera vegada que hi participes. Sí. Jo crec, Victòria, que tindrà sort i que rebrà molt de punts. Tant de bo. Nosaltres tornant després amb més tapes i bé, jo crec que ja amb aquest aquí a donar la meva opinió de Jaúd Mallorquí. Fins després. Una especificació de mascarpone. Que tinguin sort, idò. Moltes gràcies.